El Badalona, líder del grup, ha passat esta vesprada pel Clariano amb molt de respecte a l'Ontinyent. L'equip blau s'ha conformat en sumar un punt davant un Ontinyent que ja porta 5 jornades sense encaixar cap gol i amb 13 punts dels 15 possibles. En la primera part, Fran Moreno i Òscar han disfrutat de dues bones ocasions. En la represa, novament Moreno ha fet una bona acció de control i tir a la mitja volta. L'únic perill del Badalona ha sigut el remat de cap d'un ex-primera divisió com Miguel Ángel. Afortunadament, ahí estava Rubén. I en els últims minuts del partit, Javi Rubio ha provat fortuna, però s'ha trobat en l'exporter de l'Hèrcules, David Valle. I a la teta d'este córner, el remat de Toni Soldevilla l'ha tret la defensa de la mateixa ratlla de gol. Ha sigut la jugada clau del partit. Jo crec que la primera part, sobretot, ells s'han ficat allà darrere, esperant un poquet, la iniciativa del xoc l'ha importat l'Ontinyent, i jo crec que la primera part ha sigut superior. Després, la segona part, ens ha passat factura al partit de la Copa Federació, i hem baixat un poquet del ritme, no? Però, a pesar de tot, jo crec que les dues ocasions més clares les hem tingut el minut 85 i 88, la de Rubio i el remat de Cacla, tret un baix de la porteria.